Alcobencs i alcobenques, avui comença oficialment la festa major d'Alcover, la festa gran del nostre poble. Un cap de setmana intens de cultura popular, de concerts, de teatre i d'espectacles al carrer, que ens han de permetre seguir gaudint de tots aquells moments i compartir-los amb els amics, la família i tots els alcobencs i alcobenques. Aquest matí els grallers de la vila d'Alcover i els grallers del Falcó han encès la tronada al pati de l'església. Però per donar el tret d'inici oficial d'aquesta festa tan nostra, ho fem amb un dels moments més esperats, que és el pregó. Un pregó que enguany té una càrrega especial d'emoció, perquè qui ens acompanya des d'aquest saló de plens és una persona que, més enllà dels seus mèrits professionals, que en té i en són molts, ha deixat una petjada sentida i sincera al nostre poble. Parlem del doctor Joaquim Pallejà, a qui molts coneixem senzillament com el doctor Pallejà. Va arribar a Alcover l'any 2001 per posar en marxa el nostre centre d'atenció primària i aviat es va guanyar el respecte i l'estima de tothom. No només per la seva competència i dedicació, sinó sobretot per la seva manera d'entendre la medicina i la vida, amb proximitat, amb generositat, amb voluntat de servei i amb una bonomia que sempre l'han acompanyat. Gràcies a la seva empenta, el CAP es va consolidar com un espai de confiança i cura, i a partir de la seva implantació va entrar en funcionament un altre equipament essencial, el centre de dia. I l'un i l'altre van millorar la vida de les famílies d'Alcover, de la Riba, de Vilaverd, de Mont-ral i el Milà, avui representats aquí per als seus alcaldes. Parlar del doctor Pallejà és parlar també de la importància de la sanitat pública, d'aquest bé comú que garanteix dignitat i igualtat d'oportunitats per a tots. La seva trajectòria ens recorda que darrere de cada servei hi ha persones compromeses que fan de la salut un projecte col·lectiu. Per tot això, avui és un honor immens poder-lo escoltar com a pregoner de la Festa Major 2025. Estem segurs que les seves paraules seran tan plenes de saviesa, alegria i humanitat com ho està la seva tasca al llarg dels anys. És el moment, doncs, de cedir la paraula al pregoner de la Festa Major d'enguany, el doctor Joaquim Pallejà. Bé, bona tarda, bon vespre, com vulgueu. M'he emocionat, però bé, endavant. Formalment, alcalde, regidors, regidores, assistents tots, alcobencs, alcobenques, bona tarda, bon vespre, bon capvespre, com vulgueu. Estic molt honorat per oferir la possibilitat d'estar amb vosaltres avui aquí. Ser pregoner de la Festa Major d'enguany em porta a uns temps passats relativament lluny ja, ho aniré explicant, i d'alguna manera seure'm aquí davant de tots vosaltres i acompanyat de tots vosaltres em genera unes sensacions molt personals i molt particulars. De fet, és un privilegi poder-me adreçar a tots vosaltres i participar així directament d'aquesta Festa Major plena 2025, plena d'activitats de tot tipus. Alcobenques i alcobencs i altres que no sou més a prop, que no esteu a Alcover, no viviu a Alcover, després també en parlaré una mica de tots vosaltres. El dia 27 d'octubre de l'any 2001, gairebé fa 24 anys, vam inaugurar el CAP Alcover. Era un dissabte i el dilluns següent, el dia 29 d'octubre, es va posar en funcionament. Potser algun o alguns de vosaltres, o molts, hi éreu presents. Jo sí, hi era. I penso i vull creure que aquesta és una de les raons per la que avui estic aquí fent aquest pregó. Però quan dic que es va inaugurar el CAP, convé que sigui curós i que ho expliqui amb més detall. Perquè, en realitat,
el que es va posar en marxa, el que es va inaugurar, fou això, la posada en marxa de l'àrea bàsica de salut al Camp Oest, l'ABS, que es diu també. Amb capçalera, això sí, al cap del Cuber, que s'acabava de construir. Aquesta àrea bàsica de salut, com coneixeu, està integrada pels municipis de la Riba, Vilaverd, el Milà, Mont-ral i el Cuber, evidentment. Estem parlant de l'any 2001. Aquest nou equipament sanitari i l'entrada d'un equip assistencial nou, com érem, que després comentaré qui érem, va representar un canvi substancial en la manera de donar serveis de salut a la població. Es va crear, el que deia fa un moment, l'equip d'atenció primària, que s'encarregaria de fer l'atenció sanitària de tot el territori, d'aquests 5 municipis. Perquè, com tots coneixeu, les estructures, els espais, són importants per donar un bon servei, però el que importa gairebé sempre més, en tot el respecte per les estructures, és el que es fa a dintre. Per tant, l'equip d'atenció primària era un element fonamental i clau per poder donar aquest servei assistencial al territori. Si em centro en el Cuber i en el CAP, segurament que alguns, o molts de vosaltres també, recordareu que fins l'any 1999, estem parlant del segle passat, les visites es feien al consultori del carrer Amorós. No sé si els més joves ho teniu present i memòria, però potser sí. I després, coincidint amb l'entrada d'un nou equip de govern a l'Ajuntament, l'any 1999, recordeu, i fins la inauguració del CAP, es va habilitar a correcuita un consultori al carrer Pere Güell, que potser també alguns de vosaltres l'haureu, amb perdó de l'expressió, tastat. Millor que no, però suposo que anar al metge i a l'infermer o infermera doncs, també forma part del dia a dia. I com va anar la cronologia de tot el que va passar en aquell temps? L'any 1999 s'aprova inicialment el projecte de construcció que es porta a concurs públic, parlo del CAP, la construcció del CAP. A mes de juny del 2000 s'adjudica la construcció del CAP per gairebé... Voleu saber quan va costar? Us fa gràcia, 97 milions de pessetes, que valdrien uns 600.000 euros actuals. Quins temps aquells? Malgrat que finalment, segons fonts ben informades, el cost total va ser molt superior, o bastant superior, gairebé 120 milions de pessetes, per modificacions incorporades durant les obres per millorar els aspectes de la pròpia construcció i també el confort de les instal·lacions. Faig memòria, l'euro no va entrar a casa nostra fins al dia 1 de gener del 2002. Aleshores, què va passar? Doncs que el dia 1 de setembre del 2000 s'inicien les obres que s'acaben tot just un any després, el 31 d'agost de l'any 2001, i encara funcionàvem en pessetes. Aquí sí que faig una breu aturada, un breu parèntesi, perquè vull que es conegui, per si no era conegut de vosaltres, com es va poder desenvolupar aquest projecte del CAP del Cuber. I convé recordar, i la memòria doncs, de tant en tant convé refrescar-la, que l'Ajuntament del Cuber va estar finançant l'obra fins a la seva finalització i que l'import total li va ser retornat, només faltaria, per la Generalitat en relativament poc temps d'acord amb el conveni corresponent. És una fórmula pràctica que s'ha utilitzat en moltes ocasions en diferents projectes i que permet agilitzar tots els procediments i l'execució de la pròpia obra. Fins aquí us he estat exposant el que podríem anomenar un rotllo històric, amb perdó dels historiadors, basat en la seqüència cronològica de com va anar tot plegat. Es tractava de la posada en marxa d'una nova àrea bàsica de salut amb un nou CAP. A vegades quan diem àrea bàsica de salut, equip d'atenció primària i CAP, miro la cara dels que m'estan escoltant perquè penso, què és l'àrea bàsica? Què és l'equip d'atenció primària? Què és el CAP? Molt ràpidament, l'àrea bàsica de salut és el territori on es presta serveis de salut
i àrea bàsica de salut al Camp Oest, amb capçalera Alcover, àrea bàsica de salut al Camp Est amb capçalera Vilarrodona, àrea bàsica de salut Valls Urbà, amb capçalera Valls, per posar exemples. Territori. El CAP és l'edifici. Normalment a cada àrea bàsica només hi ha un edifici i la resta són consultoris locals, un edifici de CAP. I l'equip d'atenció primària doncs, són els professionals que en definitiva són els que fan bullir l'olla i porten la feina a bon port. Fet aquest petit aclariment, es tractava de posar en marxa doncs, una nova ABS amb un nou CAP, darrere del territori del Camp de Tarragona. O sigui, estem parlant, com recordareu que he dit, a finals del 99, 2000, 2001. Aquesta àrea bàsica de salut, com podeu suposar, estava planificada pel Departament de Salut, no era un invent de ningú, en el marc del mapa sanitari de Catalunya des de feia ja alguns anys. Fins aquí no és res extraordinari. És un nou equip d'atenció primària, una nova àrea bàsica que s'inaugura, un nou CAP que s'inaugura i que es posa en funcionament. Per tant, podríem dir que fins aquí tot era l'habitual, el que coneixíem de tots els centres que s'havien estat obrint durant molts anys. Tot era dintre el que era habitual de l'època. Però a la pràctica sí que es produïa una situació totalment nova a la demarcació de Tarragona. I què era aquesta nova situació? Doncs que des del Departament de Salut i per extensió des de la direcció territorial d'aquest departament a Tarragona i de la gerència del Servei Català de la Salut, a Tarragona també, s'estava molt interessat en que es creés un equip d'atenció primària al territori perquè sota l'estructura, una paraula, una expressió nova, entitat de base associativa, que resumit vol dir un grup de professionals que creen una societat i que puguin gestionar. Doncs, sota l'estructura d'un equip d'atenció primària d'entitat de base associativa, entre sigles, entre parèntesis, podríeu posar les sigles, són EBA, però no EBA amb B baixa, sinó EBA amb B alta. Això va bé per la memòria. Es fes càrrec, doncs, aquest equip es fes càrrec de la gestió d'aquesta àrea bàsica sota la fórmula que ja podem dir-li com se li va conèixer i es coneix d'autogestió. En aquell moment a Catalunya hi havia 3 centres que tenien aquest model de funcionament. Vic, Centelles, també a Osona, i al carrer Sardenya de Barcelona hi havia un altre equip d'atenció primària que era també un equip autogestionat. A partir d'aquesta situació que es va produir i de la, diguéssim, petició i l'interès que hi havia per part del Departament de Salut i de Tarragona també, no tan sols des de Barcelona sinó des de Tarragona, com he dit, així va ser com uns professionals que ja treballaven al territori se'ns va presentar l'oportunitat de preparar un projecte per tal d'accedir a la gestió d'aquesta nova àrea bàsica de salut. Recordeu, àrea bàsica de salut al Camp Oest, amb el CAP Alcover inclòs, és lògic. Ens vam constituir en empresa i vam realitzar tots els moviments necessaris perquè això fos possible. Quan dic constituir una empresa, parlo d'una empresa doncs que, alguns de nosaltres, dels que vam fer l'equip impulsor, teníem llocs de treball a l'ICS, bàsicament, i l'Institut Català de la Salut, i vam demanar una excedència per poder crear aquesta nova societat. Què volia dir autogestió? O què implicava la pràctica, que és el que en definitiva interessa, que volia dir doncs, que els propis professionals que faríem les activitats assistencials assumiríem també l'organització i la gestió total, inclosa l'econòmica, atenció, de l'àrea bàsica de salut. Això ja són paraules majors. La gestió econòmica doncs, venia donada per un pressupost que donava el Departament de Salut en funció d'unes característiques que després comentaré i que d'alguna manera era com havíem de nosaltres, els professionals que entraven en aquest model de gestió, érem capaços de portar-ho a la pràctica i complir també els requeriments i les clàusules d'obligat compliment de tipus econòmic. I ara ve els noms propis. Qui van ser aquests professionals que van tirar la manta al cap i van dir, vinga, som-hi.
3 infermeres, Maria Josep Guinovart, Jaume Andreu, infermeres i infermers, perdó, Jaume Andreu, i malauradament una companya que ens va deixar fa uns 2 anys, la Sol de Ribes, que avui per qüestions evidents no ens pot acompanyar. El recordem tots. Bueno, he dit 5. 2 metges. Estàvem en minoria. Doctor Jiménez. Com ens ho van fer? Doctor Pere Jiménez, que ens acompanya també, i un servidor, que es parla. Bueno, per fer una mica de, no sé, com de concreció de què volia dir l'autogestió i tot això, dir-vos que aquest model d'autogestió implicava no dependre ni estar vinculat a qualsevol altra institució o proveïdor sanitari que en el nostre territori eren i encara són, o segueixen, l'Institut Català de la Salut, l'ICS, Santa Tecla i Sagesa de Reus. La Sagesa d'aquella època, ara ja no existeix com a tal, ha sofert una transformació inclús jurídica i formal. És a dir, nosaltres havíem de rebre les instruccions i el contracte del propi Departament de Salut directament, sense cap gerència superior a nosaltres, que ens donés, facilités o ens posés unes condicions determinades a nivell laboral. Seguint, en el supòsit que s'acceptés el nostre projecte en el concurs públic convocat, ens convertiríem també en proveïdors de serveis de salut, però en l'àmbit exclusiu de l'atenció primària, de l'àrea bàsica de salut al Camp Oest. O sigui, a l'empresa que nosaltres portàvem a gestionar, per gestionar millor dit, no podria participar de cap altre centre, ni cap altre CAP, ni cap altra àrea bàsica. Per tant, era un contracte que ens vinculava única i exclusivament a l'àrea bàsica de salut al Camp Oest, amb un contracte directament formalitzat amb el Servei Català de la Salut. Va ser així i el nostre projecte va ser acceptat, va ser validat, com sabeu, i va iniciar-se aquesta realitat que ja porta aquests 24 anys de funcionament entre vosaltres. Però clar, algú deurà pensar, 3 infermeres i 2 metges, la Riba, Vilaverd, Montral, el Milà, Alcover. No quadra això. No podia ser que 5 professionals únicament portéssim tota la tasca assistencial d'aquest territori. Penseu que l'any 2001, fent memòria, em sembla que l'àrea bàsica eren uns vora 6.000 habitants, i ara potser, si no arriba als 7.000, però sobre 6.600 o 6.700. És evident que aquests 5 professionals, com deia, no podien donar resposta a tota la població que havien d'atendre. I això què implicava? Doncs que s'havien de contractar professionals. De fet, el contracte del Departament de Salut signàvem nosaltres i nosaltres amb el Departament, especificava quina era la plantilla de professionals que s'havien de contractar per donar el servei d'acord amb les característiques del territori i de la població atesa. Per tant, això estava tot dat i beneït i no podíem improvisar. Això doncs va portar que contractéssim professionals, alguns avui ens acompanyen, altres doncs, per motius X doncs, no segueixen, però sí que m'agradaria doncs, comentar o fer dir molt ràpidament alguns noms. No fos cas que me'n deixés algun. Parlaré de la doctora Helena Rosselló, pediatra, el doctor Carles Rodríguez, metge de família i metge de capçalera, que aprofito per recordar que el doctor Rodríguez, quan nosaltres vam aterrar al Alcover, ell ja estava aquí fent assistència des de feia un quant temps. Tenim també, recordem, la incorporació de l'Àngel Senan, del territori també, del Milà concretament, Montse Rovira, administrativa, Noelia Cintes, administrativa, un altre administratiu que també tenia afició informàtica, que tots recordareu i que també doncs, malauradament fa un any i que també ens va deixar, que és el Pere Òdena de Vilaverd. I també vull posar a la llista Pilar Guerrero,
que deveu recordar que era la persona que feia les tasques de neteja del CAP. Que no sé si no hi és. Bé, potser m'he deixat... Evidentment, es feien guàrdies i això implicava que hi hagués més persones contractades per cobrir les moltes hores de guàrdia, perquè no he dit al començament, o no he dit en cap moment, millor dit, el CAP es va obrir el dia, com deia, 29 d'octubre del 2001, i fins que no es van reduir l'atenció continuada nocturna va estar funcionant les 24 hores, no sé quin any devia ser, el 2016 potser, 2015-2016 em sembla que es va deixar de fer activitat nocturna, no? Les guàrdies nocturnes, però des del l'inici fins a aquest dia que es va treure l'atenció continuada nocturna, doncs va estar funcionant les 24 hores 365 dies l'any. Bé, us podeu imaginar que podria explicar moltes històries, moltes anècdotes de tot tipus, bones, dolentes, d'entremig, però bé, no acabaríem mai i em tiraríeu tomàquets al final i hauríem de pagar. Sí que molt breument comentaré algunes de les noves aportacions que ens va donar la possibilitat de ser nosaltres els propis gestors i responsables, els mateixos que fèiem l'assistència. La proximitat a la població feia que el que ens arribava des de la població, nosaltres, vosaltres, els usuaris del CAP i de l'àrea bàsica, el que ens arribava doncs, ho poguéssim aprofitar per traslladar-ho a possibles millores en el servei. I en aquest sentit es va constituir, es va crear el que es va anomenar el Consell de Salut de l'àrea bàsica. Què era aquest Consell de Salut? Molt ràpidament, És un ens, una entitat, un ens, millor dit, que estava format pels alcaldes dels 5 municipis, o un representant de l'Ajuntament, un representant del Consell Comarcal, la direcció de la regió sanitària de Camp de Tarragona, o sigui, de la gerència màxima del territori, un representant de l'Hospital de Vall, del Pius, diferents professionals del propi equip de l'Alt Camp Oest. Les reunions eren cada 2 o 3 mesos aproximadament i l'objectiu principal era apropar i adaptar els serveis de salut a les necessitats reals de la població que teníem. I de què parlàvem en aquests consells de salut? Es plantejaven qüestions molt diferents, sempre relacionades amb temes de funcionament, organització i adaptació dels serveis assistencials. Van ser moltes i profitoses les aportacions del Consell de Salut. Per exemple, es va poder començar, es va decidir, es va poder, per l'input rebut per part de l'Ajuntament corresponent de Mont-ral, a Mont-ral fins a aquell moment, fins a l'entrada de l'equip de l'àrea bàsica, a Mont-ral no hi havia consulta pròpiament dita i o baixaven cap al Cuber a visitar-se, els interessats, els usuaris, o s'anava als domicilis sense que hi hagués un espai físic al municipi. Aquesta va ser una de les primeres demandes que van arribar al Consell de Salut i, entre uns i altres, entre el propi Ajuntament, que va ser el que va liderar el projecte, i el Departament de Salut, es va aconseguir habilitar un espai municipal per poder fer un dia a la setmana consulta. La consulta a vegades era molt rutinària, si em permeteu l'expressió, perquè doncs, el volum de població atès era molt baix i servia doncs, per fer controls d'atenció, anava al metge i la infermera, o sigui, un cop a la setmana, fer receptes, o sigui, coses que potser no són brillants des del punt de vista assistencial, però que són molt útils i permeten a la població doncs, tenir els serveis ben a prop. Es va crear de nou la consulta de pediatria a la Riba i a Vilaverd. Es va fer la consulta, es va crear també la consulta de síndrom. Miro les cares i a veure si algú va estar afavorit per aquest projecte. Això volia dir que no calia anar a Valls a fer-se els controls mensuals d'aquell medicament, síndrom. Ara altres medicaments al mercat i probablement molts pacients ja no el fan servir. Per aquell medicament s'havia de fer el control de la coagulació de la sang, que no hi hagués un excés de medicació o un defecte. Això es va incorporar a el que es diu ara cartera de serveis del CAP o de l'àrea bàsica.
Es va fer una campanya sobre utilització del casc a l'anar en bicicleta. Estem parlant de l'any 2000 i 2001, 2001, perdó. Es va crear un banc d'aparells ortopèdics amb sessió de crosses a pacients que necessitessin, allò típic que algú es trenca el turmell i necessita crosses, de moment, per sortir embenat, embolicat, enguixat, el que sigui, sortia al cap amb unes crosses que se suposava que havien de retornar per poder ser reutilitzades per algú altre. Com veieu, tot molt quotidià i molt senzill, molt de primera línia. Tinc una llista de coses, no us vull espantar, però és que molt ràpid, Consell de Salut del 2 de març de l'any 2006. Temes que es van revisar. Penseu que van començar el 2001, portaven 5 anys de funcionament. Aquests Consells de Salut, entre altres coses, van detectar i van treballar per aconseguir millores en canvi d'horari d'infermeria a la Riba, descentralitzar el programa d'atenció a la dona. Descentralitzar vol dir que les revisions ginecològiques s'havien d'anar a Valls. Vam aconseguir que vingués un ginecòleg i una llevadora i una infermer o infermera per poder fer el seguiment, aquest programa fer-lo al cap. Una cosa curiosa. A la Riba hi havia un equip de radiologia de fer no sé quants anys, algú somriu, alcalde, i es va desballestar i retirar. Es va aconseguir fer la gestió. Sembla una tonteria, però és un equip de radiologia, és radioactiu, i no es pot fer de pim-pam allò de dir un matí ens aixequem, 4 cops de mall i el desmuntem. O sigui, gràcies a aquest Consell de Salut que es va detectar el problema, es va poder fer els moviments corresponents. El programa Salut i Escola, que algú riu per aquí. Aquí es va començar, amb aquests Consells de Salut, va ser a l'inici, el primer any, concretament. Penseu que el centre de dia, que és on anava ara, el centre de dia es va inaugurar només un any després d'inaugurar l'àrea bàsica i el CAP. On es va néixer el germen per crear el centre de dia, per construir el centre de dia i posar-lo en marxa, va ser precisament el Consell de Salut. Es va aconseguir també que vinguessin professionals de salut mental per atendre la patologia menys greu i que no calgués anar-se als dispensaris corresponents. L'escola de cuidadors, es va crear l'escola de cuidadors aquells anys. Es feia rehabilitació al CAP, etc. Vull dir, no em vull estendre més perquè encara no he acabat i ja sé que hi ha algú molt a prop d'on visc jo que em donarà bronca perquè m'he enrotllat una mica massa del compte. Està a la primera fila, Bé. I tot això què representava, què volia dir i de què estem parlant? He exposat aquests exemples perquè vull donar a conèixer la motivació assistencial i humana que va dirigir des del primer dia la feina que teníem al davant i que entenc és la raó que avui estigui aquí. Una altra vegada, ho he dit al començament. Estic aquí en representació d'aquest grup de professionals, tant els que formàvem el nucli dur, si em permeteu l'expressió, com els altres que es van integrar perfectament i que segueixen i que també s'han incorporat posteriorment al nucli dur. O sigui que 24 anys, alguns feu. Volíem, sobretot, ser propers, atendre personalment i ser flexibles i capaços d'adaptar-nos a les necessitats reals de les persones que havíem d'atendre, afavorint també la seva accessibilitat. Aquesta era, a grans trets, la nostra filosofia assistencial. I em consta que ho dic ben clar, que aquests valors s'han mantingut durant tots aquests temps, aquests 24 anys, com també d'altres que s'han incorporat en el dia a dia al llarg d'aquest temps. I que l'acceptació per part de tots vosaltres, els que heu necessitat aquests serveis, els que el van necessitar, el necessiteu i encara el necessitaran, ha estat relativament bona. Després diré el per què ho dic. En què em baso per dir això, a part de les percepcions de persona a persona. I és que hi ha hagut una enquesta que es fa cada 2 o 3 anys, que fa el Departament de Salut,
Es fa de diferents nivells, assistencials, hospitals, especialistes, etc. N'hi ha una que es fa a l'atenció primària i s'enquesta una mostra representativa de cada àrea bàsica de salut de Catalunya, una mostra representativa de la població que aquella àrea bàsica atén, i si li passen unes preguntes estandarditzades a tota Catalunya igual, i que aquestes preguntes donen una puntuació. Són més de 400 CAPs a tot Catalunya. Sabeu com heu puntuat els usuaris, els pacients, les persones, la població que rebeu l'atenció d'aquest equip d'atenció primària de l'àrea bàsica de salut al Camp Oest? Sabeu quina és la puntuació que li heu posat? Algú ho ha pogut llegir, veure, s'ha interessat? Molt senzill, sobre 10, un 8,79. L'equip més ben valorat de Catalunya, de l'any 2024. Amb ells. Ho havia de dir algú. Ho sento. És que, a més, la següent que diré ara encara és tant o més espectacular. Hi ha una pregunta que és clau, que es fa sempre, que diu, li pregunten a la persona encastada, vostè, per la seva experiència, veient com ha rebut el tracte, etc., continuaria anant, millor dit, a visitar-se al seu centre d'atenció primària, al seu CAP? Sobre 100, què us sembla? Han dit que sí, el 99, o heu dit que sí, millor dit, el 99,1%. I aquest 0,9 no sé d'on l'han tret, però és que ho poso tal qual perquè no digui algú, home, s'ha saltat el 0,1%, no? Una anècdota més, si voleu, però que per mi és molt significativa, perquè jo també ho visco com una satisfacció personal, que voleu que us digui, em fa il·lusió. Tornem als inicis. Queda clar que no s'hauria pogut tirar endavant el projecte de no comptar amb la confiança i l'acceptació per part de tots els municipis implicats. És a dir, tota aquesta història, quan algú el va explicar als ajuntaments corresponents que hi havia aquesta idea de que un grup de professionals se suposava que ben qualificats assumirien la gestió i l'organització i el funcionament i donarien el servei de salut al territori, algú hagués pogut dir, escolti, però i aquests qui són? I vol que li digui jo? Escolta, que vinguin els de la Tecla, o que vinguin els de Sant Joan de Reus, Sagesa, o que vingui l'ICS, no? Doncs pel que sigui, es van reunir van confluir, millor dit, una sèrie de circumstàncies i es va explicar, es va fer reunions informatives a tots els municipis, a tots els consultoris, i la impressió que es va treure, i el Departament de Salut això ho va recollir, evidentment, que es va entendre que era una millora i una passa endavant. I aquí sí que vull posar èmfasi, i em permeteu als altres municipis que sigui així, que l'Ajuntament d'Alcover, amb l'alcalde Anton Ferrer de l'època, en aquell moment, al capdavant, va ser la clau de volta per poder tirar endavant el projecte, perquè al facilitar la construcció del CAP, de la fórmula aquella que he explicat, i poder, d'alguna manera, ajuntar aquests municipis i fer pressió també positiva al Departament de Salut perquè el projecte tirés endavant, això va ser clau i va ser la clau de volta, com deia, perquè tirés endavant el projecte. D'aquells dies, el que a nivell personal el que recordo, i que recordem molts de vosaltres, també els que hi éreu, que es veia com a positiu, i també per part dels que havíeu de rebre l'atenció sanitària, que faríem de metges i d'infermers, d'auxiliars, d'administratius, en fi, els professionals que treballaríem amb vosaltres, seríem a la vegada responsables de la gestió i el bon funcionament. És a dir, allò de, i si una cosa no funciona, amb qui m'he de queixar? O amb qui he d'expressar-li? Doncs a mi mateix, no? O a l'infermer o a l'altre company que estés en aquell moment davant de la persona. És a dir, que això es va valorar molt positivament
i potser va ser el factor, no sé si aquest va ser l'únic, que va, diguéssim, permetre o va facilitar que per part dels 5 municipis se donés el vistiplau a que el projecte tirés endavant. Es va valorar, jo crec, els valors de la professionalitat i de la proximitat. Deixo el CAP, deixo l'àrea bàsica, però encara no he acabat. Permeteu-me que dediqui uns quants minuts més, no sé si hi ha un horari predeterminat. Anem molt bé. Bueno, jo ho dic perquè no hi hagi algun problema d'agenda, diguem-ho així. Doncs això, fins aquí he intentat explicar i resumir com va anar l'origen i els primers anys d'aquesta àrea bàsica de salut, autogestionada, amb el CAP Alcover com a referent central. Però clar, avui Alcover, festa major, i jo soc pregoner de festa major, no? Aquest és el càrrec que m'heu adjudicat, alcalde. Doncs el pregoner de festa major doncs, ha de parlar com a mínim de la festa major i potser no seré tan explícit i tan no sé, meticulós amb alguns detalls, però també crec que me'n sortiré, i si no, doncs vosaltres direu. Bueno, se suposa que estic aquí per fer el pregó de festa major, i encara no he dit res sobre la festa major d'Alcover d'aquest any 2025. Clar, i què puc dir jo? Que no sapigueu vosaltres millor que un servidor, que sou els que any rere any gaudiu i col·laboreu i feu festa major. Però, clar, el que fa el pregó, un servidor en aquest cas, té un avantatge, és que se l'ha de preparar i això doncs, t'apropa allò del que en teoria has de dir alguna cosa, n'has de parlar. I com deia abans, si bé no parlaré tan coneixedor i tan fi, si em permeteu l'expressió, no és que abans ho hagi sigut molt, però potser he pogut afinar algun detall molt concret. Sobre la festa major potser no podré entrar a tant de detall. Clar, una festa major que a la vila d'Alcover dediqueu als copatrons Santa Úrsula i Sant Pròsper. Des de fa molts i molts anys. Gairebé 5 segles. Carai, això sí que és antic ja, Una fidelitat, a mi, doncs, us felicito, regidores i regidors, per ser tan fidels als vostres copatrons Santa Úrsula i Sant Pròsper. Cal posar-ho en valor. I com a pregoner, com deia fa un moment, doncs, entraré amb el tema d'aquesta segona part del meu Parlament. Bueno, és que d'entrada, mirant el calendari, crida l'atenció que el mes d'octubre a Alcover és espectacular en quant a festives, festes. A la primer cap de setmana, em sembla que és ja institucional, no? Cada any, homenatge a la gent gran. El primer diumenge d'octubre, fes l'homenatge a la gent gran. El segon cap de setmana, Fira de Bandolers, tot just fa una setmana, que per cert són 23 edicions de Fira de Bandolers. 23 edicions de Fira de Bandolers i 24 anys del CAP. No sé si hi ha alguna relació o és pura coincidència. Perdoneu, dit en carinyo i en tota la simpatia. Però em va cridar l'atenció, no? O sigui, el 2001 vam inaugurar el CAP, a l'àrea bàsica, i un any després ja apareix la Fira de Bandolers. Ahí lo dejo, que deia aquell, I el tercer cap de setmana, el que comença avui, bueno, tot i que hi ha hagut un acte, no?, que li dieu entre festes, entre festes, festa major, i això és així, any rere any. I hi ha una pregunta que se m'acut i que us la faig aquí, en públic. No és obligat contestar, però si algú vol fer, benvingut. Teniu la bossa a punt per a poder participar i gaudir d'aquesta festa major malgrat la visita recent dels bandolers? Bueno, clar, és que algú que ve de fora i s'ho mira i s'ho llegeix diu, home, té alguna relació que els bandolers vinguin abans que la festa major? Pura coincidència, ja ho sé. Potser els bandolers potser n'han fet alguna de les seves, no ho sé, però d'alguna manera, no sé, senyors de l'Ajuntament, per cert. També heu rebut la visita dels bandolers? Sí. I estan ben protegides les arques municipals? Això dona molta tranquil·litat,
Bueno, una altra qüestió encara molt important, potser encara més, deixant de banda la qüestió pecuniària, els diners. I és que a mi, com a professional de la salut, m'interessen totes les activitats que puguin representar canvis positius en la nostra vida quotidiana. Per posar exemples quotidians, doncs, per les festes ens oblidem dels menjars normals i anomenats saludables, dels horaris habituals. El dormir també es veu afectat. Ens relaxem en tot allò que ens diuen que és bo per la nostra salut, o sigui, els bons hàbits, les bones costums, a la festa major, les festes en general i les festes majors no és una excepció, normalment uns més que uns altres, i depèn de l'edat, de l'època, etc. Però sí que hi ha com una certa disbauxa, diguem-ho així. És que, ho sento, no puc evitar que em surti la vessant professional. Tants anys incorporada a la meva vida, doncs ja se sap. I penses. I d'altra banda, insistint en el tema, i encara que sembli contradictori, es pot afirmar que el gaudir d'activitats lúdiques, culturals, d'esbarjo, etc., en un context d'interacció familiar i social, en espais de convivència, té un efecte saludable sobre qualsevol de nosaltres. La festa major és una bona excusa per això que acabo d'explicar, no? Per interaccionar, per relacionar-nos, per riure, per enfadar-nos si convé, etc. I això contribueix a millorar el nostre benestar general. Excepció feta, és clar, i torno a ser la part mèdica, la part de salut, quan els excessos de qualsevol tipus ens indisposen temporalment. Cadascú sabrà la seva història, i aquí no anem a examinar ningú ni a assenyalar ningú. Perquè què entenem per gaudir de bona salut? Trobar-se bé. Bueno, però com que sempre les coses es busquen definicions, es busquen termes que siguin més concrets i que ajudin a parlar amb una certa elegància, si em permeteu l'expressió. Segons l'OMS, l'Organització Mundial de la Salut, és una de les moltes definicions. Jo he escollit aquesta, que és una de fa molts anys i que em sembla bastant adient al que jo entenc que pot ser la salut i que potser alguns de vosaltres coincidireu. Segons l'OMS, la salut, el concepte de salut implica un estat de complet benestar físic, mental i social, i no solament l'absència d'afeccions o malalties. Cadascú ara, doncs, que rebobini i faci la seva pròpia revisió sobre el seu estat de salut. Però en qualsevol cas, si estem d'acord amb aquesta definició, el factor social, la convivència, la interacció amb els nostres veïns, en definitiva, també juguen un paper rellevant en sentir-nos bé, en salut. I d'aquí ve el que deia fa una estona de que la interacció amb tot l'entorn nostre més proper, o no tan proper, que vinguin de fora, amics, familiars que vinguin també a gaudir de la festa major, doncs també és una manera de fer motxilla de salut. Perquè què és la festa major, sinó un espai que afavoreix aquest escenari? Fins i tot algú pensarà i dirà en veu baixa o en veu alta, per què no, que en aquestes celebracions de vegades en fem un gramassa i que tanta gresca i enrenou el que potser acabem patint és un que altre mal de cap, un mal dormir, allò que dèiem abans, uns horaris poc habituals, algun que altre excés. Però hem d'acceptar que de tant en tant trencar el ritme quotidià en el dormir, el menjar, etc., també pot tenir efectes positius. I més quan vosaltres feu, es concentra pràcticament tot en un mes, com hem dit ja moltes vegades. Jo crec que la frase que ve a continuació és ja arribarà novembre i la seva pau i tranquil·litat tot esperant el proper any. Per tant, estic parlant de la festa major com a factor positiu de salut? Doncs sí. Per què no? Com a element saludable. Tot ajuda a la vida, sí senyores, sí senyors. Atenció, doncs, professionals de la salut. Atenció. I el cobrencs i el cobrenques. Cal receptar festa major. El que no sabem, que ho sàpiga, almenys de moment, avui, doncs, 17 d'octubre, no entra com a recepta de la seguretat social, si em permeteu l'expressió. Però bé, enteneu el sentit del que vull transmetre. Clar, perquè si sovint receptem activitats que distreguin i que afavoreixin les relacions socials, i aquestes celebracions són un excel·lent marc que afavoreixen tot això.
els professionals que visitem o que visiteu, jo fa poc però ja no visito, recepteu que us distreguis, si hi ha alguna associació, alguna entitat, que n'hi ha, i moltes hi ha al Cuber. Quantes sou? Entitats? No ho he mirat, no. Ara em deixaràs un ridícul. No. 25 o 30, aproximadament. Doncs serveixen per el que serveixen, i els que hi participeu i els que no hi participeu sabeu pels que hi participen, doncs el que els hi arriba per gaudir d'aquest espai d'interacció social. Ja vaig acabant, ara sí. I em sap greu però no voldria abusar de la vostra atenció i paciència. Ho sé molt bé que quan he estat en el lloc en què vosaltres esteu ara i escoltant llargues i potser feixugues explicacions d'algun ben intencionat conferenciant, la brevetat es valora positivament. Disculpeu si m'he allargat una mica massa. Ja estic a la recta final, ara sí. Però sí que vull aprofitar l'avinentesa d'aquesta excel·lent oportunitat d'avui per expressar públicament que la meva estada professional entre vosaltres, durant poc més de 7 anys, ha deixat una molt especial empremta positiva en els meus records professionals i també personals. El grau d'acolliment i col·laboració que en tot moment vam trobar, en plural millor dit, amb els companys que abans esmentava i els que van anar entrant també, a tot nivell, aquesta col·laboració, sobretot al començament, quan sempre tot es fa més difícil, perquè el desconeixement, etc. Doncs tot això va afavorir segur la bona marxa i consolidació del nostre projecte assistencial. Què estic dient amb això? Estic dient que, independentment de l'obligatorietat de la feina ben feta per part dels professionals, l'acceptació i la, diguéssim, complicitat que es va generar des del primer moment, pels motius que sigui, no entraré en detall. Si cas un altre dia em convidareu i diré el que jo penso, però avui no toca. Doncs això va generar d'alguna manera un espai de relació i de col·laboració que els que ho hem viscut en primera persona i en directe doncs ens ho tenim ben gravat a llocs molt íntims, molt personals. Evidentment que no hi ha res perfecte, però l'exercici de la meva professió durant 45 anys o més, una mica més, el fet d'haver pogut compaginar, ara ja parlo en primera persona, el fet d'haver pogut compaginar la feina pròpia de metge, de capçalera o de família, com vulgueu dir, amb l'oportunitat de poder prendre decisions el més adaptades possibles a la realitat i a les necessitats a nivell d'organització i de funcionament, conjuntament amb la resta de companyes i companys, és una experiència que la meva memòria posa en un primer pla dels records positius, quan rebobino la pel·lícula dels anys de professió. Ho he dit bé, Deu ser per algun motiu, no us sembla? I què us he de dir? La emotivitat i els sentiments positius són una bona motxilla que ens acompanya per a fer-nos més humans i més feliços. I més quan jo, avui, ara i amb tots vosaltres aquí, estic donant compliment a un desig molt concret i especial, que era retrobar-me amb tots vosaltres. Alcoberenques i alcoberencs, moltes gràcies també per tot el que m'heu aportat. I ara sí, aquest pregoner, alcalde, es pren la llicència de donar per inaugurada, no sé si diu així, però ja ho dic, només faltaria, avui que puc, donar per inaugurada la Festa Major d'Alcover de l'any 2025. Molt bona Festa Major en salut i sigueu molt feliços. He dit tot a saludar-los. Joaquim, moltíssimes gràcies. Crec que a tots els que avui estem aquí presents ens ha agradat moltíssim escoltar la història en primera persona de com es va forjar aquest CAP i a més que ens poguessis donar l'inici d'aquesta festa major. Res més, a continuació,
com bé tots sabeu, a baix a la plaça ens esperen uns quants versots i després molt de foc. Molt bona festa major i que comenci la festa.